Bé, jo penso que aquest és el camí, és a dir, rectificaran. Jo penso que rectificaran perquè a nivell internacional també, a nivell de l'advocacia, a nivell de gent que entén del tema, consideren que no s'ha fet bé i no s'ha actuat correctament. Jo trobo que no té cap mena de sentit, perquè si fóssim un país seriós, tot això ja no arribaria. I està arribant perquè es permet que segons quines entitats, persones o partits polítics estiguin tupinejant tota l'estona els drets de les persones. Si això no passés, no estaríem en aquests moments aquí. Però és que això, clar, al final parlem de coses sensates, no? O sigui, què és lo normal? Que això no tiri endavant, però com que ens provoca a l'efecte de la fiscalia no és la fina, no? És tot allò de les cabreres de l'Estat, que és una constant i que és el que no hem sapigut fer les generacions d'abans i d'ara en aquests 40 anys de transició democràtica. O sigui, si estem en una pseudodemocràcia és perquè aquest tipus d'accions es lideren des de partits i des d'institucions que estan encara vinculades amb actes que venen de més enllà, no?